El faig i el roure. El faig atrau les pluges de l'estiu. Són llocs ombrívols i humits. Comparteixen espai amb el roure, tot i que viuen en habitacions separades. Mentre al roure li agraden els solells, el faig s'ubica en les vessants més ombrívoles. Hom pot caminar sobre una tova catifa de fullaraca. La plenitud i la calma embriaguen. Les proporcions enganyen, i a l'endinsar-se un es torna petit i descobreix autèntics gegants. Els raigs de llum penetren la tenebra des de la capçada i el bosc esdevé una catedral màgica i silenciosa. Diu la llegenda que va ser Nostre Senyor Jesucrist qui, passejant pels Pirineus, va trobar un home renegant. Com a càstig, el va convertir en os, donant-li la facultat de pujar a tots els arbres excepte el faig, per la qual cosa sempre l'intenta tombar, sense èxit. Les fagedes són els indrets preferits per fades i follets. Viuen a les capçades i als orificis dels troncs. Es banyen en petits tolls d'aigua que es fan en cavitats dels arbres vells. Roure. El roure ha estat considerat un arbre sagrat per molts pobles de l'antiguitat. Pels antics grecs, el roure era l'arbre consagrat a Zeus, i pels romans, l'arbre consagrat a Júpiter. Eren els déus de la pluja, del llamp i del tro, i es veneraven el roure perquè plogués. Pertany al gènere Quercus, que prové del grec kratos. Significa poder i força, en referència a la seva fusta, que és de les més dures del món, i fins a 5 vegades més dura que la del pi. Diu que fins i tot l'arca de Noé va ser construïda amb roure. El sacerdot de Zeus submergia una branca de roure en una font sagrada. El sacerdot de Zeus submergia una branca de roure en una font sagrada per atraure la pluja. A l'antiga Roma tots els roures van ser consagrats a Júpiter. Els romans tiraven aglans de roure als nubis en lloc d'arròs perquè era un símbol de fertilitat. Els druides celtes de la Gàl·lia escollien les rouredes per als seus cultes i no feien cap cerimònia religiosa sense les seves fulles. També escoltaven el murmuri de les seves fulles per interpretar els seus missatges. De fet, druida significa home roure. Els pobles germànics i nòrdics tenien el roure com l'arbre sagrat i el consagraven a Thor o Donner. Els anglesos anomenen el dijous el dia de Thor, Thursday. Els noruecs, Thordags, i els alemanys, Donnerstag. Pels pobles eslaus, Perun era el déu del tro i el llamp. La seva imatge és amb una pedra de llamp a la mà. Cremava dia i nit, amb fusta de roure, i, si s'apagava, els encarregats pagaven la negligència amb la seva vida. La mitologia finlandesa afirma que el roure va ser creat pel déu Vainamoinen per protegir els ocells i per donar ombra al caminant que fuig dels rajos del sol, i el va nombrar rei dels arbres i protector de l'espècie humana. El roure és un arbre que aconseguia reunir els habitants d'un poble per prendre les decisions importants. És el cas del roure de Guernica al País Basc. Representa les llibertats tradicionals i és el símbol més universal del poble basc.